Ahora mostró un yeso. Hostia, mire aquí cuánto. ¿Un? Aquí. En bastar. Chicos. En eu. Sí. Basta. Ya no es el vino. Ostras, faig vídeo. Fai vídeo ara, quan no m'has fet el vino. Estic fent vídeo. Fes això. Quin pisatge, tio. Vale, vamos, chicos. On som? Al Tardino. Al Fardino. Segur? Sí. Però és que estem a Suècia. I això, aneu per terra, aquí patinaríem si féssim una frenada. No ho facis, papa. Però no passen cotxos que hagi i ha quedat... Volem sortir, papa! Espera! Sí, un moment. Espera. Ja, vamos. Hem de fer centrades a un sardino. Home, aquí fa la camioneta amb un 4x4, que fi, papa. Ostres, mira la sardina, tio! La sardina. No passam. Ostres, aquest arbre ha fet un boig! Ostres! Què fem? Passam per damunt? Sí, mem. Llebre, vull que l'llebre! Se libera. Hola! Hola! Ah! Ah! Tu ve mirai. Ai, ara lleva això que no hi veiem. Vale. Bueno, mi se vicina. Ostres! Se vicina meu. Ara, és una vicina meu. Mira que et mira aquí, ja. Ostres. Farem un muñeco de nieve, papa, por fi. Ella, farem una apertura. Ara, apertura. Ara, baixarem. Gent! Allò petit. Sí. Que petit. Mira, un neu. Fa molta neu, Joan. Escarri cotxe. Escarri cotxe. Ha trobat escarri cotxe. Oh, no, això és sense quad. Vale. Bien, vamos. És que ha pillat molt. Ua, que no se pot fer. M'he de nau. Després sense quad, vos estiraran. Vinga. Alerta s'aigua, Toni. Toni, bona? Això que pisa allà la meva, no? Ah, no ha pisat, no? Toni, on és la teva xicota? Aquest nen és torpe. No és que faci molt de brata. No fa brata? Ara ha de ser, no fa brata. Bona, tu, el món. Ostres, no m'ho pensava mai que m'hi hagués tant. No, no t'ho vaig dir. Home, també n'hi ha molta, però. La càmera de dur, la càmera de fer fotos. Jo? Així no... Què feis? Un muñeco de nieve! Guassa, tio! Se n'heu cau dels arbres! Què deia? No, en sou quatre estiraré, en sou trineus estiraré! Les fotos estic fent vídeo. Mira aquesta planta. I s'ha de deixar.
Uau, uau. Se meu se está fungendo.